veritat és que estem molt agraïts de que any rere any es pugui celebrar aquesta cursa i que els beneficis, la part solidària, vagi destinada als afectats d'ELA. Vull dir, és una manera de donar-nos suport perquè puguem continuar amb el nostre treball d'acompanyant aquests afectats durant tot el procés de la malaltia. La visibilitat és una part molt important perquè la malaltia sigui coneguda a la societat i així d'aquesta manera, com més persones sàpiguen el que és l'ELA, més recursos es poden tenir tant per l'atenció com per la investigació. Tot agrair, com no, a tot el que involucra una cursa, no? Des d'Ajuntament, des de patrocinadors, col·laboradors, voluntaris i com no participants, no? Que gràcies a la seva participació s'ha fet aquesta donació i la veritat és que ja portem més de 13.000 euros, que això és molt important i sobretot per una afectació com la ELA, que vulgui ser o no, els afectats encantats i nosaltres esperem continuar molt més anys. Jo crec que hem fet un gran treball, tot conjuntament, i esperem que la propera edició encara sigui millor. Aquest cap de setmana teníem 15 curses al voltant, va ser la més participativa de totes, això és molt important, a més amb xifres d'arribat de Championship, o sigui, són xifres oficials, i l'actual, jo crec que el format 5 i 10 quilòmetres és molt important i després la caminata, jo crec que ja tenim instaurat un recorregut, tothom sap com es fa de cara que quedi bé i per la nostra part, des de la Sansi, encantats de tota la rebuda que tenim aquí a Sant Adrià, que la veritat és que dona gust per nosaltres arribar cada any i que tothom es volqui per una cursa com aquesta. Es un evento que patrocinamos aquí en Cataluña, que además es nuestro principal evento. Nosotros somos una empresa de mensajería y cuando podemos llevar estos mensajes tan importantes y tan interesantes es creo que lo mejor que nos puede pasar. También hicimos toda la logística para que lo tengan antes, para que les llegue tempranito, para que lo reciban y lo reciban bien cuidado y fue muy bueno, muy exitoso también. Vamos a la quinta, vamos a ver cómo seguimos creciendo. Has visto que ha sido una muy buena repercusión teniendo en cuenta todas las que había y voluntad para seguir luchando, seguir creciendo y estar al lado de Lela. Fue un éxito el número de inscritos que hemos superado y luego la gran implicación por parte de toda la ciudad. Ya no solo por parte de lo que son los departamentos del ayuntamiento, sino la gran participación de gente de nuestra ciudad. En principio, esta última cursa ha sido un éxito ya no solo en inscritos, sino ha sido un éxito en participación por parte de la gente de San Adrián, en implicación de todos los departamentos de esta casa, tanto el departamento de deportes, la brigada, como la policía local e incluso voluntarios de Santa Adrià. Y luego ha sido un éxito en la recaudación de lo que es la investigación de la ELA. O sea, tenemos que dar gracias que aparte de ser una gran cursa liderada por una gran marca como es la Sansi, liderada por lo que es José Luis Blanco, aparte hemos tenido éxito en lo que es participación. Con el volumen que había de unas 14-15 cursas más en territorio en Barcelona, yo creo que el gran éxito de esta cursa y la gran participación es el efecto solidario que generamos y eso nos da un toque de calidad porque la solidaridad manda a nivel humano, ¿no? Entonces San Adrián ha demostrado una vez más que aparte de organizar una gran cursa tenemos un gran espíritu solidario.